Benvinguts a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès d'avui dimecres 15 de juny. Comencem, com sempre, fent un repàs de l'actualitat més destacada amb els titulars. Catalunya afronta una de les campanyes contra els incendis més difícils de la història. Inèdita, des de principis d'any ja hi ha hagut 285 incendis forestals. L'últim, aquest mateix dimecres, a Artesa de Segre, a la Noguera. Esquerra Republicana vol acabar amb el quart cinturó. Els republicans aposten per millorar el transport públic, construint, entre d'altres, una línia orbital ferroviària que connecti el Vallès amb el Penedès i el Maresme. La proposta l'han presentat avui al Parlament. Inaugurat el nou carrer Indústria al centre de la ciutat, el tram comprès entre els carrers Sant Joan i Sant Llorenç, un entorn escolar, ha guanyat 2.000 metres quadrats per als vianants amb noves zones verdes. En total s'han invertit més de 700.000 euros. Catalunya afronta una de les campanyes contra els incendis més difícils de la història. La poca pluja de l'hivern i les altes temperatures de les darreres setmanes han elevat el risc d'incendi arreu del territori, sobretot, però, a la zona central. Des de principis d'any ja hi ha hagut 285 incendis forestals. L'últim, de fet, aquest mateix dimecres, a Artesa de Segre, a la Noguera. La campanya forestal d'aquest estiu es preveu que sigui una de les més llargues i difícils que es recorden en els últims anys. Així ho han indicat els bombers aquest matí durant la presentació de la campanya d'enguany. La calor intensa dels darrers dies, sumada a l'hivern sec que ha viscut el país, sobretot a les comarques centrals, provoca que el risc d'incendis es multipliqui. Des del gener fins al juny s'han registrat 285 incendis que han cremat 607 hectàrees, la xifra més alta en una dècada. 400 d'aquestes hectàrees es van cremar en l'incendi a Roses del febrer. El principal culpable d'aquesta situació és el canvi climàtic que ha provocat una manca de pluges importants i la presència d'onades de calor constants que, sumades a que cada cop hi ha més massa forestal, ha fet que els incendis siguin més violents. Parlem de campanya d'estiu, però de fet no hauríem de parlar en aquests termes, perquè el risc, com a conseqüència del canvi climàtic, sí, existeix, és evident. El treball, l'atenció, la prevenció i l'extinció, i per tant la campanya, és de tot l'any. Encarem, enguany, una de les campanyes més dures i més llargues dels darrers anys. Davant aquesta situació, el cos de bombers ha decidit fer canvis en les estratègies d'extinció dels focs, prioritzant sovint les tasques de defensa i contenció per davant de l'extinció del focus principal i també millorant l'organització dels centres de comandament dels incendis més grans. Per una banda, que cada vegada tinguem més massa forestal, i per una altra banda, l'efecte del canvi climàtic en aquests boscos que els està fent patir, que estan més estressats que mai, i això porta a incendis que puguin tenir un comportament més ràpid, més violent, i això ha fet que els últims anys el cos de bombers s'hagi hagut d'adaptar adoptant estratègies de caràcter defensiu, és a dir, no sempre anem a buscar l'incendi, sinó que també hi ha moments en què el que toca és esperar aquest incendi, implantant millores els últims anys, millorant l'organització dels bombers a l'incendi, és a dir, l'organització dels comandaments. Per reforçar el servei en aquesta campanya, que va arrencar a finals de maig, s'han contractat temporalment 500 bombers i la previsió és contractar-ne fins a 1.000 més en places fixes en els propers 4 anys. També es contracten 360 ajudants d'ofici forestals, 65 operadors de control i una cinquantena de conductors, a més de personal tècnic i administratiu. En total seran uns 5.000 els treballadors públics que garantiran la seguretat de l'entorn natural. Per altra banda, s'han activat una quarantena de mitjans aeris per a aquesta campanya. 24 helicòpters, 10 avions de vigilància i atac i 2 hidroavions, als quals s'hi sumen els 16 drons que té el cos d'agents rurals i les 1.200 dotacions terrestres dels bombers. A banda de reforçar els mitjans, bombers, agents rurals i protecció civil fan una crida a la responsabilitat de la ciutadania. Cal extremar la precaució, especialment des d'aquest dimecres i fins divendres, sobretot a les comarques de Ponent, amb previsions de temperatures que arribaran als 40 graus. Esquerra Republicana ha presentat aquest matí una proposta de resolució al Parlament per acabar amb el projecte del quart cinturó. Els republicans s'oposen frontalment a aquest model de mobilitat i demanen, per contra, que s'aposti per millores en el transport públic, com per exemple una línia orbital ferroviària que connecti el Vallès amb el Penedès i el Maresme.
Esquerra Republicana qualifica el projecte del quart cinturó de caduc i d'obsolet, ja que considera aquest tipus d'autovies una amenaça contra els espais naturals i la biodiversitat del territori. Els republicans critiquen la desinversió ferroviària de l'Estat i creuen que aquest ha de ser el camí per millorar la mobilitat al Vallès. La resposta a aquesta desinversió anacrònica de l'Estat a Catalunya no pot ser mai rescatar projectes caducs i insostenibles com és la B40. Diem sí a un tren orbital, diem sí a millorar les connexions per millorar la mobilitat del trànsit i diem no, i de manera molt radical, al que és trinxar el territori per fer autopistes paral·leles. Les alternatives d'Esquerra davant la B40 passen sobretot per l'aposta ferma pel transport públic. Els republicans proposen la construcció d'una línia orbital ferroviària que connecti el Vallès amb el Penedès i el Maresme, per tal d'establir una connexió directa entre les ciutats i els nuclis productius més importants de la segona corona. També reclamen una millora de la correspondència de la R8 que connecta el Vallès amb el Baix Llobregat, amb les línies S1 i S2 de Ferrocarrils del Vallès i les línies R3 i R4 de Rodalies. Tot plegat permetria un servei de mitja distància que connectés Tarragona i Girona, passant per la Universitat Autònoma sense haver de creuar Barcelona. A més, també plantegen la connexió per mitjà d'un nou tramvia entre Terrassa, Sabadell i Granollers, que doni servei també a municipis com Polinyà, Palau, Solità i Plegamans i Lliçà de Vall. Més temes d'àmbit general. Segon dia de les proves d'accés a la universitat, on més de 40.000 alumnes s'examinen a diferents punts del territori català. Durant aquest segon dia de les proves d'accés a la universitat es faran els exàmens de llengua i literatura catalanes. Tot seguit es faran també els de Ciències de la Terra i Medi Ambient, Fonaments de les Arts, Grec i Matemàtiques, aplicades a les ciències socials. A la tarda hi ha previstes les proves de disseny, Economia de l'Empresa, Literatura Catalana, Química i Tecnologia Industrial. Les notes de la selectivitat 2022 es podran consultar per internet el 29 de juny, en el cas de la convocatòria ordinària, i a partir d'aquest moment els estudiants ja tindran l'opció de demanar al tribunal una revisió de les proves. El termini acabarà l'1 de juliol i aquest mateix dia se sabran els resultats finals dels exàmens de selectivitat. En el cas dels alumnes que es presentin a la convocatòria extraordinària de l'ESPAU, s'hauran d'esperar fins al 19 de setembre per conèixer les notes. En plana local, alumnes, professors i famílies de l'Escola Sagrada Família han inaugurat aquest matí el carrer Indústria, que ha patit una renovació integral. En total, l'Ajuntament ha destinat prop de 750.000 euros a pacificar una zona escolar que ara compta amb 2.000 metres quadrats per als vianants i també amb zones verdes. El govern de la ciutat, encapçalat per l'alcaldessa Marta Farrés i representants de l'Escola Sagrada Família, han estrenat aquest dimecres el renovat carrer Indústria. L'acte ha comptat amb la presència d'alumnes del centre que han transmès l'agraïment per la transformació del carrer. L'alcaldessa, per la seva banda, ha volgut agrair la paciència de la comunitat educativa durant les obres. Agrair doncs, als alumnes, als pares i mares, a la comunitat educativa doncs, aquest temps de paciència i esperar doncs, que ara ho disfrutin. No? Avui els hem vist que evidentment és un carrer que avui que han sortit tots els nens de l'escola doncs veiem no, com es pot utilitzar aquest espai. Un espai, a més, amb un dia que fa molta calor i té molts espais d'ombra, és un dels altres elements que busquem, també tenir espais d'ombra, tenir espais naturalitzats i, per tant, des d'aquí només dic a disfrutar del carrer. El tram comprès entre els carrers Sant Joan i Sant Llorenç ha guanyat 2.000 metres quadrats pels vianants. Les obres han conservat els arbres existents i s'han plantat també de nous. A més, s'hi ha instal·lat més parterres amb arbustos i flors noves i s'han creat noves zones d'estada. A partir d'ara només es permetrà el pas als vehicles dels residents o de càrrega i descàrrega. La intervenció ha permès pacificar un entorn escolar, un dels objectius del mandat, i totes les mirades estan posades ara en les obres del passeig. Anem amb calendari, de fet l'altre dia m'informava el cap d'urbanisme que s'ha recuperat les setmanes de decalatge que teníem, que vam tenir un problema de subministraments, com ens està passant a moltes obres, però ja hem recuperat aquest temps, per tant anem ja en tempo, i per tant la idea és que a final, a l'acabar l'any, les tinguem ja acabades i podem ja disfrutar del passeig. Per Nadal ho tindrem, eh? És a dir, jo m'imagino una campanya de Nadal, que ja sabeu que amb el Nadal és un dels estàndards doncs, d'aquesta legislatura que volem seguir potenciant perquè ens ha donat molt bons resultats i la idea és que per Nadal, quan tinguem aquesta campanya de Nadal, que a més ja la tenim dissenyada perquè ja hem hagut de començar a fer les contractacions, doncs ja hem tingut en compte tenir el passeig obert.
Seguim encara en actualitat local, perquè l'Ajuntament de Sabadell ha presentat aquest dimecres la segona edició de l'Escola de Gènere, un projecte que va comptar amb més de 200 participants en la seva primera edició i que té l'objectiu de generar un espai de debat i de reflexió sobre el feminisme i el col·lectiu LGTBI. Després de l'èxit de la prova pilot, l'Ajuntament de Sabadell ha renovat l'Escola de Gènere, que va plegar més de 200 participants en la seva primera edició. Aquest programa es concep com un espai de debat i reflexió sobre el feminisme, les violències masclistes i la LGTBI-fòbia a través de tallers, xerrades i activitats dirigides a tots els públics. Un projecte que des del govern consideren essencial, tot just després de l'acte de vandalisme a un pas de zebra irisat al barri de Torre-Romeu. L'Escola de Gènere i altres accions que fem a la regidoria són més necessàries que mai, perquè ahir també ens vam trobar que vam anar a visitar un pas de vianants, en aquest cas a l'entrada de Torre Romeu, i ens vam trobar una pintada homòfoba. En el moment que aquestes accions passen, i aquestes accions no haurien de passar, vol dir que hem de continuar fent tota la sensibilització possible i que hem de posar tots els nostres mitjans des de l'Ajuntament per seguir sensibilitzant i per acabar enviant el missatge que enviem sempre. Volem viure en una ciutat igualitària, una societat respectuosa, una ciutat que on es respectin els drets també de les persones LGTBI i no ens cansarem de rebutjar aquest tipus d'accions. Enguany, la segona edició se celebrarà del 27 de juny a l'1 de juliol. La programació constarà de 5 activitats, la majoria tallers i xerrades al casal Pere IV, tot i que n'hi haurà d'altres en línia. La principal novetat d'aquest any serà un espectacle adreçat a un públic infantil i familiar que tindrà lloc el dimecres 29 de juny a la tarda a la plaça Doctor Robert. Un espai a l'aire lliure on poder arribar a tothom, on també a tenir un públic diferent, perquè el que es tracta és que aquest espai de debat i aquest espai de reflexió amb les entitats i amb la ciutadania doncs arribi al màxim de públics possibles. És un espectacle infantil que es diu Tutururut, la princesa, i ho fa la companyia, en aquest cas Bleda. El 28 de juny es commemorarà el Dia de l'Orgull i tot plegat el 3 de juliol la marxa organitzada per Cal Enredus recorrerà la ciutat des de la plaça del Pi fins a la plaça Lisboa. I la masia de Can Déu, situada al nord de la ciutat, acull des de fa anys un museu que explica als més petits, als ciutadans més menuts, com era la vida al camp. Cada any la visiten unes 10.000 persones i gairebé 50.000 hi participen en activitats que s'organitzen des de l'Espai Natura, que és l'entitat que gestiona aquest edifici. Aquesta masia del segle XV es va transformar ja fa 50 anys en l'anomenat Museu de la Vida al Camp. Una mostra que ensenya la manera de viure i de treballar dels masovers que van habitar la masia. A la planta baixa de l'edifici hi ha una mostra de totes les eines amb els que els pagesos treballaven, sobretot eines per a fer la verema, ja que aquesta masia es dedicava al cultiu de la vinya. A la planta superior hi trobem les estances, tal com estaven al segle XV, amb els mateixos mobles. Així doncs, aquest museu fa una visita al passat, però també mira cap al futur en les seves línies d'investigació. I aquests últims anys estem començant a iniciar una nova línia, que és la línia de sostenibilitat, que és mostrar a partir de com afrontaven els reptes de la supervivència els nostres avantpassats, veure les solucions que havien adoptat per fer sostenibles les seves llars, les seves explotacions, que curiosament és molt del que estem recuperant actualment, l'únic que avui en dia es fan servir materials més moderns, una tecnologia més actualitzada. Anualment unes 10.000 persones passen per aquest museu, mentre que unes 49.000 participen en les activitats organitzades per l'entitat. L'exposició Història de les Mans va aterrar el mes de maig aquí a Sabadell i s'hi quedarà al Museu d'Art fins al dia 3 de juliol. Es tracta d'una exposició itinerant que el que vol és revisar la nostra història cultural i de com ens hem relacionat històricament amb el món a través del contacte tàctil de les mans, de les nostres dues mans, doncs, que tan importants i que són dues eines vitals per a la nostra evolució com a éssers humans. Avui en parlem amb la comissària d'aquesta exposició, Alexandra Lago. Benvinguda i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Per acompanyar-nos. Com ha estat la rebuda i com ha aterrat, ara que ja portem unes setmanes d'aquesta mostra aquí a Sabadell? Doncs jo crec que s'ha rebut bé. Em diu l'Engràcia Torruella, la directora del museu, que les visites comentades que s'organitzen per grups estan funcionant molt bé. I la impressió que jo vaig tenir també el dia de la inauguració va ser molt positiva. Molt bé. Quin és l'objectiu? Què és el que pretén assolir aquesta exposició? Què és el que pretén doncs, ensenyar i mostrar?
Doncs l'exposició, com tu bé introduïes, reuneix un conjunt d'obres d'art i és interessant perquè són obres d'art contemporani i obres d'art històriques de molts segles diferents que venen de la col·lecció del Museu Nacional d'Art de Catalunya. I a través d'aquest diàleg el que ens planteja és una mica reflexionar sobre com les mans estan summament presents en activitats que són molt vitals, no? I com ho han estat també al llarg de la història de l'ésser humà. D'una banda hi ha aquesta reflexió, aquesta èmfasi en la nostra relació tàctil amb el món, amb aquesta manera de relacionar-nos directament a través del tacte i del contacte amb les coses, però també l'exposició també ens convida a pensar una mica en com aquesta relació directa està canviant o sent transformada una mica per l'impacte de les noves tecnologies. Clar, és una evolució que, sobretot en els darrers temps, ho veiem molt, hem passat d'una relació més física, podríem dir, més de contacte proper, a unes relacions que tot passa a través dels mòbils, dels smartphones, de les pantalles, no? I això també ho recull, aquesta exposició. Sí, és quelcom que també està reflectit. És veritat que la nostra cultura manual cada cop és més digital, en un sentit també literal, no? És a dir, que de la mà, sobretot ara, utilitzem molt, molt una part que és el dit, i fem una sèrie de moviments, de gestos, que abans potser no formaven part de la nostra cultura, com lliscar, clicar, fer likes, i que ara són també importants i són també part d'aquesta manera de relacionar-se amb el món, però també és cert que passen molt per tocar sobretot una sèrie de dispositius, no? I hi ha altres coses que toquem menys i ara hi ha coses que toquem molt més, no? Molt més sovint. Clar, perquè l'exposició s'ubica i es divideix en 9 àmbits temàtics. Quins són aquests àmbits, Alexandra? Són molts i no sé si te'ls sabré dir tots de memòria, perquè tenen noms una mica també especials, no? Però per exemple hi ha un àmbit que és les mans, l'autoritat i el poder, les mans, el control, la determinació, les mans, la lectoescriptura, les mans, el pecat, el desig, les mans, el martiri, les cures, és a dir, també les mans, els finals i els principis, perquè també les mans estan presents a l'inici de la vida i al final de la vida, no? Però són, a través d'aquests àmbits el que fem és una mica d'un repàs de grans activitats o grans espais de la nostra activitat humana, on les mans tenen una importància destacada. No? Mm-hmm. Que ha tingut un pes vital, sí que és cert, en l'evolució de l'ésser humà, sobretot l'aparició d'aquest dit polze, que va ser un abans i un després en el que hem sigut ara, però també la manera de relacionar-se entre persones, no? Entre iguals. Sí, clar. En les relacions, en la comunicació, les mans són importants, també en el treball, no? La mà és un element com imprescindible relacionat amb la força, l'habilitat, la destresa, el fer, no? Manipular, no? També. Manipular, exacte. Els afectes, no? Tot el que són l'afectivitat humana, el desig, la sexualitat, però també afectes negatius, no? La violència, l'agressivitat, molts també passen pel tacte i per les mans. I també tota la qüestió de les cures, no? Quan tenim cura d'algú, la criança, les cures de les altres persones, les cures dels animals, es vehiculen molt a través de les mans i d'aquest contacte. Una part del cos que potser de vegades no li donem aquesta importància perquè la tens molt interioritzada, però que està carregada de simbolisme no només en el teu dia a dia, no només en aquesta, no, relació tàctil, com comentàvem, amb el món. La pandèmia també ha canviat una mica la relació. No sé si des d'aquesta experiència, Alexandra, d'haver gestionat tota aquesta exposició, el fet d'aquesta por, no? Potser a tocar-nos i aquesta por a tenir aquesta proximitat, que en altres moments de la història ha sigut tan important, no? aquesta sensibilitat potser cap a les persones. Això també ho interioritzeu en aquesta exposició? Sí, perquè de fet l'encàrrec que jo vaig rebre de la Diputació era el pensar una exposició que tingués a veure, encara que potser no fos d'una manera molt, molt, molt directa, amb qüestions relacionades amb la pandèmia. Aleshores, a mi em va semblar que el tacte i les mans era quelcom que arran de la pandèmia havia canviat molt, com ens relacionàvem amb les coses, amb els altres, la distància social, però també tota aquesta insistència en rentar-nos les mans constantment, ens feia de sobte evident que quelcom que fins ara havia estat un element que enteníem com de proximitat, de contacte, d'afecte,
esdevenia de sobte un, potser una possible amenaça, no? Un element a, treball, a través del qual es podia transmetre el virus. Aleshores, com tot això arran de la pandèmia va ser viscut i va ser rellegit, és quelcom que també està present. També el fet, per exemple, de, doncs, del confinament i de l'aïllament i de no potser poder estar a prop de persones que estimàvem, segurament també va revaloritzar el valor que té el tacte i la presència en les relacions afectives. No? Les dues cares, no? La mancança de l'efecte a través d'aquest contacte, no? I també la por que pot generar el contacte per la transmissió de virus, no? Pel contagi del coronavirus, que doncs, realment encara és força present i que ens ha deixat aquesta marca també mental. És una exposició que conté 25 obres més que fan un salt temporal, perquè tenim de contemporànies, però també tenim dels segles XIII, XV, XVI i XVIII. Com s'aconsegueix interrelacionar aquestes obres que doncs, temporalment, potser a nivell d'estils, per exemple, poden ser diferents? Són totalment diferents i a més no hi ha cap presentació que segueixi una mena d'ordre cronològic. Al revés, a cada àmbit, justament el que es busca és aquesta interacció o aquesta relació entre obres de períodes molt diferents, que poden ser, a vegades són dues, a vegades són tres, a vegades són fins a quatre obres que estan relacionades entre si. Aleshores, jo crec que més enllà de l'estil o més enllà del moment en què van estar fets, hi ha elements en aquestes peces que ens conviden a reflexionar sobre això i que malgrat la distància, no, una mica que puguin tenir les obres, sí que hi trobem com punts de continuïtat. No? Penso, per exemple, en una selecció de monedes que hi ha del gabinet numismàtic, monedes de diferents anys i de diferents procedències, i després una instal·lació d'una artista contemporània que es diu Maria Sánchez, on hi ha tota una sèrie d'objectes, objectes que ella ha intercanviat. És a dir, ha intercanviat un objecte seu per un objecte anònim. No? I aquestes monedes també ens parlen de l'intercanvi, en certa manera, no? De l'intercanvi de possessions, de propietat, i aquest altre intercanvi ens porta aquests orígens del comerç, no? De quan les coses s'intercanviaven no a través dels diners o de les monedes, sinó a través d'aquest troc. I alhora, tot i que no està present, també quan mirem les monedes també pensem que ja quasi són un objecte molt obsolet, sobretot arran de la pandèmia en què s'han implementat tant els sistemes de pagament electrònic, amb mòbil, amb targeta, el correu, les compres a través d'internet, etc. No? Uh-huh. En l'art més plàstic, en la pintura, per exemple, també hi ha hagut aquesta evolució, aquest canvi de, potser del simbolisme que tenien les mans en les obres? No sé tant del simbolisme, però sí que és veritat que durant un temps el contacte directe amb l'obra, no? I amb el material, en segons quines disciplines doncs, més acadèmiques, no? Si pensem en la pintura, en l'escultura, doncs, està molt present. Després, quan s'introdueixen doncs, nous mitjans, no? Com el vídeo, també hi ha una manipulació, òbviament, però és potser més a través d'aparells electrònics. Però potser a vegades no és tant el fet material, sinó el tipus de plantejament artístic, no? O certs corrents o certs moviments. Doncs amb l'art conceptual, per exemple, el que té importància és què vol fer l'artista, què planteja, si al final allò que veiem ho ha fet algú a qui se li ha encarregat la construcció d'aquest objecte o la realització d'aquesta fotografia o d'aquest element, no és tan important. No? Es posa l'èmfasi més en l'autoria i en la idea que no en la realització pròpiament material de l'objecte. Mm-hmm. Hi ha dues vessants, perquè hi ha defensors de l'art clàssic del que és això, no? La valia d'haver fet aquestes obres manualment, hi ha defensors de l'art contemporani d'utilitzar aquestes tecnologies doncs, per aconseguir assolir altres objectius. En quin equip estàs tu, Alexandra? Jo entenc molt l'art com un espai de pensament crític i sí que no ho entenc tant com un bàndol o que m'he de posicionar en un lloc o en un altre. Hi ha artistes que treballen d'una manera molt directa doncs, amb la matèria i amb el que fan i altres doncs, que l'èmfasi està més en la idea, en el projecte, en la investigació i la resolució final pot passar per les seves mans o per les d'altres persones i em sembla absolutament vàlid qualsevol qüestió. Jo penso, per mi és més important si l'obra em comunica alguna cosa, si té rellevància per mi, si té profunditat, si m'apela, més enllà de si l'ha fet directament l'artista o no. No? Uh-huh. També és cert que a vegades pensem que
que per exemple doncs, en l'art medieval les mans de l'autor eren importantíssimes. I vam fer, en el marc d'aquesta exposició, vam tenir una xerrada amb persones, per exemple amb una persona que treballa al Museu Nacional d'Art de Catalunya, a la col·lecció de gòtic. I parlàvem justament que això a vegades són malentesos, que tampoc era tan així, no? I ens explicava com, per exemple, en un taller doncs de pintura, no? Hi havia moltíssima gent que treballava, i aleshores a vegades l'autor igual feia els esbossos, o feia les cares, o feia les mans, però hi havia moltíssima altra gent que hi col·laborava, o com s'utilitzaven, per exemple, plantilles, també, no? És a dir, que aquesta idea de l'autor, l'artista, que fa tot ell absolutament la seva obra, tampoc ha estat tan present o sempre en tots els moments en què ens imaginem que hi havia aquesta idea, no, darrere. Per tant, és potser una concepció errònia que podem tenir, no, del fet de pensar que el mateix autor artista s'ha encarregat del procés quan hi havia moltes altres mans, mai millor dit, doncs que també hi participaven. En aquesta exposició també és molt interessant perquè com és itinerant i va aterrant a diferents municipis del nostre territori, allà on fa parada incorpora dins la mostra una de les obres locals. En aquest cas, aquí a Sabadell, l'obra convidada és Relacions del cos humà amb elements naturals en accions quotidianes de l'artista i autora Fina Miralles. Per què s'ha escollit aquesta obra? Doncs en aquesta obra ella justament posa èmfasi en la presència del cos en les relacions quotidianes, no? I en aquesta presència del cos, que és variada, fins i tot si no venies amb la idea de pensar en les mans tenen un lloc molt destacat en moltes de les fotografies, no? Perquè són accions que ella fa, que després documenta, i el document, l'obra final és aquest conjunt de fotografies que apel·len a aquestes accions realitzades. I clar, hi ha, per exemple, doncs ella rentant-se les mans, preparant menjar, encenent un foc, preparant un te, també senyalant, no? Perquè la mà també serveix molt per establir aquesta relació de senyalar alguna cosa, no? Indicativa, és quelcom indicatiu que estableix aquesta direccionalitat entre tu i cap a una altra cosa que està a fora. I tot això, en aquesta obra, doncs es fa molt evident i era una oportunitat preciosa, no? poder integrar-la. El que hem fet és una obra molt extensa, hem agafat 6 fotografies on les mans tenen un paper molt destacat i les presentem. Que també encaixava molt, no, aquesta obra de la Fina. Encaixava perfectament. A més, a mi el treball de la Fina Miralles m'agrada molt. Teniu la sort de que gran part de la seva obra està dipositada al Museu d'Art de Sabadell i era una oportunitat magnífica. No us ho podeu perdre, aquesta exposició d'Història de les Mans, que, com recordem, fins al 3 de juliol encara hi serà present aquí al Museu d'Art de Sabadell. Moltes gràcies, Alexandra. Moltes gràcies. Per acompanyar-nos avui, que vagi molt bé. Gràcies. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí per avui. Tornem ja demà a la mateixa hora amb més notícies i també poden seguir connectats a tota l'actualitat i el que vagi succeint a la nostra pàgina web i a les xarxes socials de la televisió. Gràcies per acompanyar-nos i un dia més per la seva confiança.